Hola, bona tarda. Bona tarda a totes i a tots. Comencem el webinar de la Vocalia de Salut Mental. Ara mateix som 35 persones, sou 35 persones les que esteu participant en el webinar, més els 3 ponents i jo que estic de moderador. Llavors, abans de res, volia donar-vos les gràcies, especialment als ponents, però també a tots els assistents que esteu aquí darrere la pantalla. Comentar-vos un tema molt simple que és sobre el funcionament del xat i de com funciona aquest aplicatiu. Actualment, tal com funciona l'aplicació, només el moderador, que sóc jo, i els ponents podem veure quantes persones hi ha connectades. Ara sou 38 persones connectades. I en el xat, totes les preguntes que envieu només es veuran quan se'ls doni resposta. D'acord? Llavors, jo com a moderador i els membres de la Vocalia ens anirem encarregant d'anar recollint les preguntes que aneu llançant i després que es facin les ponències, que serà primer les ponències uns 40-45 minuts, doncs entrarem en un debat també d'uns 40-45 minuts amb els ponents. D'acord? Bé, com us deia, primer de tot, donar-vos les gràcies a totes les assistents, a tots els assistents i també especialment als ponents. La senyora Sandra Agüelo Rueda, que és infermera de salut mental del CAS i Sala de Reducció de Danys Fòrum Sant Martí i Parc de Salut Mar. El senyor Diego Pérez Calatrava, infermer de salut mental del CESMIC de Manresa, en representació de la Comissió de Salut Mental Infantil i Juvenil del Consell dels CESMICs de Catalunya. I la senyora Diana Tolosa Merlos, infermera de salut mental d'hospitalització a domicili en salut mental de Santa Coloma de Gramenet, Parc de Salut Mar. Bé, seguidament volia donar-vos també una cordial salutació als ja 40 persones que esteu darrere de la pantalla per part de tot l'equip de la Vocalia de Salut Mental. La senyora Ana Bastida Salvador, el senyor Elías Guillén Guzmán, la senyora Patricia Lorenzo Aguilera, la senyora Gala Margelí Gutiérrez, el senyor Clemente Rodríguez González, la senyora Sílvia Rodríguez Jiménez, la senyora Elena Serrano Peralta i jo mateix com a responsable de la Vocalia, David Jiménez Díaz. Llavors, per què un webinar de salut mental en temps de la Covid-19? Bé, totes nosaltres, en el nostre dia a dia, en l'esfera personal, ens hem vist afectats per aquesta pandèmia, en alguns casos inclús amb pèrdues en el nostre àmbit familiar o d'amics. Realment no ha estat i no està sent fàcil. També en l'àmbit professional s'han vist afectades totes les persones de qui tenim cura, tota la ciutadania. Actualment, a dia d'avui, hi ha comptabilitzats més de 48,2 milions de casos de persones amb Covid positiu, de les quals 1,2 milions han mort a causa d'aquesta pandèmia. Entre aquestes pèrdues, volia destacar també la mort de 1.500 infermeres que han perdut la vida en la lluita contra la pandèmia, 7 de les quals en el nostre país. L'Organització Mundial de la Salut indica que el 93% mundial dels serveis de salut mental s'han vist afectats per la pandèmia, ja sigui reduint la seva intensitat o pertorbats per el que estava passant. I aquest estudi és un estudi de 130 països. L'OMS també alerta que hi haurà i que ja està havent un augment de les demandes d'ajuda en els equips de salut mental, destacant especialment com el dol, com l'aïllament, com la pèrdua d'ingressos i la por estan causant un augment del patiment psíquic. Així doncs, podem dir que les cures infermeres en salut mental estan immerses en aquest moment històric que esdevé un repte personal i professional sense precedents. La Vocalia de Salut Mental tenim el desig i també la voluntat de crear espais de diàlegs i de reflexió sobre la pràctica clínica i donat tot l'anterior hem trobat adient que el primer webinar que realitzéssim fos aquest, les cures infermeres en salut mental en temps de la Covid-19. Llavors, comentar-vos que primer es realitzaran les 3 ponències, durarà uns 40-45 minuts, i aquí anirem recollint els membres de la Vocalia i jo mateix les preguntes i reflexions que aneu llançant al xat. Per tot seguit, després, quan hagin acabat les ponències, també fer uns 40-45 minuts de reflexió amb els ponents sobre aquelles preguntes i reflexions que considereu adients. Llavors passo la paraula a la senyora Sandra Agüelo, que ens parlarà de les addiccions en temps de Covid-19. Quan vulguis, Sandra. Molt bé.
Bueno, muchas gracias, David. Gracias a todos los asistentes. Bien, como David ha dicho, yo trabajo en el Cash Forum San Martí y tengo que decir que según mi experiencia, lo que he visto en estos meses, hay un antes y un después respecto a la pandemia. Solo a modo introductorio, porque quizás nos queda muy lejos en marzo del 2020, pero está aquí a la vuelta de la esquina. El 11 de marzo fue cuando la OMS categorizó el COVID-19 como una pandemia internacional, en la cual tuvo que aplicar medidas de emergencia y de confinamiento excepcionales. El gobierno español, en concreto, el 14 de marzo fue cuando decretó el estado de alarma y tuvo que realizar algunas medidas muy severas, como de confinamiento, cuarentena y aislamiento. Esto lo pongo en negrita porque quizás son las situaciones más difíciles, más complicadas con las que hemos tenido que lidiar en cuanto a salud mental. Como toda pandemia, el COVID-19 incluye componentes biológicos e infecciosos, pero también psicológicos, sociales y económicos, que son los que más han podido repercutir en las personas con un problema de salud mental y con una adicción en este caso. En concreto, el confinamiento, voy a ir insistiendo durante toda mi presentación porque el confinamiento es lo que más ha producido quizás un sufrimiento en los usuarios y en los pacientes. El confinamiento obligado de estas personas en el domicilio ha tenido unas peculiaridades muy concretas. Particularmente estas dificultades se agravaron en grupos de población muy concretos, por ejemplo, personas que viven en instituciones, ya sea residencias de ancianos, pisos asistidos, centros penitenciarios, personas con problemas de enfermedad mental, mujeres amenazadas por situaciones previas de violencia de género, situaciones de maltrato familiar, maltrato infantil, personas que viven en situación de pobreza extrema, personas con o sin vivienda, personas sin techo, personas cuyas condiciones de vivienda no eran las más adecuadas para realizar un confinamiento. Normalmente es habitual, y esto ya está muy estudiado, que en cualquier época de crisis el consumo normalmente de alcohol y otras drogas aumenta. Ponemos como ejemplo la crisis del 2008, la crisis económica del 2008, que nosotros en el CAS vivimos una repercusión muy fuerte, muchas recaídas, muchas personas con una adicción al alcohol brutal. ¿Qué os quiero decir con esto? Que si luchar contra una adicción siempre es duro, cuando tienes que enfrentarte a un confinamiento, a un aislamiento social, algo que es totalmente nuevo, porque la sociedad no estaba preparada para esto, todavía empeora la situación. Quería presentaros muy brevemente, solo al estar leyendo para prepararme esta sesión, bueno, me he dado cuenta de que había cosas contradictorias, ¿no? Muchos estudios o algunos estudios que presentaban resultados de que había gente que había abandonado el consumo de sustancias, pero en contraposición he estado leyendo muchas cosas respecto a gente que había todo lo contrario, ¿no? Que había aumentado el consumo. Bueno, os hago esta presentación para que luego, si queréis, lo comentemos. Lo primero es unos resultados del Ministerio de Sanidad, que presentó una encuesta europea sobre consumo de drogas durante el confinamiento y que como resultados así más llamativos, concluye que la mayoría de las personas encuestadas que se declaraban consumidoras de sustancias dicen que han consumido menos. ¿Por qué? Por una menor disponibilidad de sustancias para comprarlas. Las admisiones a tratamiento también han mostrado un notable descenso. Solo a destacar, que después lo explicaré, por ejemplo, el Cash Forum tuvo que cerrar durante el confinamiento. Luego continúa diciendo que este descenso se ha producido tanto en hombres como en mujeres y para todas las sustancias, excepto en el caso de los opioides.
Otro estudio también llamativo es el del Grupo de Investigación en Salud y Ajuste Psicosocial de la Universidad de Valencia. En este caso se hizo una encuesta online a más de 4.000 personas y los primeros resultados señalan que el consumo de alcohol se había reducido. Esto se contradice un poco con los resultados que después os explicaré que se han visto, por ejemplo, en la mayoría de los casos. La explicación que dan a esta reducción del alcohol es que la mayoría de restaurantes, discotecas, festivales, bares musicales estaban cerradas. Muchos consumidores, que es gente joven que suele consumir en beach drinking, pues habían visto limitadas las posibilidades de asistir a botellones, a fiestas, y es la explicación que ellos daban, pero se contradice, por ejemplo, con muchas noticias que habíamos escuchado sobre venta de alcohol en grandes superficies, que se había agotado, se había cuatriplicado. Bueno, es para tener en cuenta. Otras conclusiones de este estudio es que el consumo de cannabis también había disminuido por la no posibilidad de conseguir la sustancia. La realidad que nos hemos encontrado, pues bueno, no te aísles es uno de los mantras básicos para recuperarte de una adicción. Es lo que se suele decir, ¿no? Estate acompañado, intenta estar con gente que te ayude, que te acompañe en este proceso. Pero ¿cómo se enfrenta un adicto, una persona con una dependencia a esta situación, ¿no? A un confinamiento forzoso y seguramente en muchas ocasiones solo? Porque a priori podríamos pensar que el hecho de estar encerrado nos facilita la posibilidad de no consumir, pero es todo lo contrario. El riesgo de recaída aumenta porque, como bien digo aquí, la adicción tiene que ver con el manejo que hacemos de las emociones, ¿no? Y se ponen a flor de piel algunas emociones desagradables como tristeza, soledad, aburrimiento, dificultades para afrontar una situación como el confinamiento, como la salud de nuestros seres queridos, el no poder vernos. Bueno, ¿cuál es la realidad vivida en los CAS durante el confinamiento? Como ya os he dicho, por ejemplo, en mi caso, el CAS Forum tuvo que cerrar. Nos tuvimos que trasladar a otro centro en el cual se hacían tareas muy concretas. Por ejemplo, priorización de las primeras visitas para el inicio de tratamiento. Básicamente, las únicas primeras visitas que se hicieron fueron para gente que tomaba heroína. Aumento de hasta un 300% de solicitudes de inicio de tratamiento con metadona durante el confinamiento. Como ya os podéis imaginar, la venta de drogas, que después mencionaré, cayó durante más o menos un 50% de menor venta, con lo cual la gente no podía consumir heroína y se iniciaron muchos tratamientos con metadona. Visitas médicas principalmente telefónicas, con lo cual se perdieron algunos pacientes. Mucha gente, pues por situación socioeconómica o porque viven en la calle, no tienen acceso telefónico ni siquiera, con lo cual muchos pacientes estuvieron desatendidos durante toda la pandemia, durante todo el confinamiento, perdón. Enfermería únicamente atendido a los pacientes de forma presencial para administrar metadona y en algunos casos muy puntuales de personas con patología dual para administrar sobre todo algún inyectable, para nada más. Aumento de llamadas recibidas por pacientes que referían dificultades para gestionar la situación, ansiedad, tristeza, miedo a recaídas, etcétera, etcétera. Aumento de solicitud de recetas de benzodiazepinas. Evidentemente, si el acceso al alcohol ha sido más complicado, el acceso a la cocaína, el acceso a la heroína, cualquier otra droga ha sido más difícil. Esto lo tapaban con el consumo de benzodiazepinas. Y como he comentado antes, menos acceso a la venta de droga, menos utilización de salas de consumo. La sala de reducción de daños del CAS Forum cerró del todo, con lo cual no pudimos acoger a ningún usuario y bueno, se disminuyó la venta a 50%, pero claro, estas personas seguían con síndrome de abstinencia, ¿no? Lo que os he comentado antes es la realidad vivida durante el confinamiento.
Post-confinamiento, que el Cash Forum ya volvió a su sitio, volvió a empezar a tener pacientes con cierta regularidad. ¿Qué es lo que nos hemos encontrado? Pues evidentemente aumento de la lista de espera para primeras visitas, de unos 2-3 meses, la lista de espera. Detección de recaídas muy graves en pacientes que se mantenían abstinentes antes del confinamiento, sobre todo recaídas con alcohol y cocaína. Detección de aumento del consumo de alcohol en binges, en pacientes que su consumo era controlado, entre comillas. Por poneros un ejemplo, un señor con su familia que pasa el confinamiento en familia, pierde el trabajo, unas ansias de beber enormes y la única posibilidad era salir a pasear el perro, irse al pakistaní debajo de su casa, comprarse 6-7 Voldams, irse al coche al parking, bebérselas de golpe en el coche y subir a casa. Esto regularmente durante una vez a la semana, todas las veces que podía, porque no podía soportar esa situación, ¿vale? Tras el confinamiento se duplicaron las visitas a urgencias por cuadros relacionados con la abstinencia de alcohol y en pacientes que han logrado mantener la abstinencia, aumento de crisis de ansiedad, ataques de pánico, lo que ha supuesto aumento de toma de medicación ansiolítica. En otros pacientes, por decir también cosas positivas, en algunos pacientes la contención familiar evidentemente ha servido como fortalecedora. Gente que a lo mejor no estaba acostumbrada a estar en familia, que estaba más bien sola o que estaba trabajando todo el día, pues el estar confinados con la familia les ha fortalecido. Bueno, esta pregunta la dejo un poco también a tema de debate. ¿Qué futuro nos espera? Yo creo que la siguiente pandemia fuera del coronavirus será una pandemia en salud mental, ¿no? Nos va a traer consecuencias muy negativas, que ya las estamos viendo ahora, pero nos queda mucho por ver negativo en este caso. Para acabar, una frase de Viktor Frankl: cuando la situación es buena, disfrútala; cuando la situación es mala, transfórmala; cuando la situación no puede ser transformada, transfórmate. Y hasta aquí. Muchas gracias. Muchas gracias, Sandra. Wow, muchas cosas nos has explicado. Dará para debate el tema. De acuerdo. Paso la palabra a Diego Pérez Calatrava, que nos hablará sobre la evolución en los CESMIC de Cataluña en tiempos de la COVID-19. Quan vulguis, Diego. Bona tarda. Gràcies per poder fer aquesta estona amb tots. Vinc en representació de les meves companyes dels CESMIC de Catalunya i us vull una miqueta traslladar els canvis com han sigut des que va començar tot plegat. Intento fer la pantalla completa, però ara. Llavors, aquesta comissió ja fa uns anys que funciona i hem participat en aquesta presentació 20 CESMICs tant de Girona, Tarragona, Lleida i Barcelona. Una miqueta, quan va començar tot, doncs hem fet una miqueta d'una recollida de dades de com hem transformat el tema de la consulta. I a tot el territori el que hem trobat és que s'han mantingut el tema de fer consultes presencials. Evidentment, s'ha baixat el nombre perquè no tots els CESMICs disposaven dels mateixos espais, tema de presència de persones a la sala d'espera per prevenir distàncies de seguretat. S'ha incorporat la via telefònica de forma significativa. També s'ha incorporat el tema de la videoconsulta, fent servir la plataforma del CatSalut. I a nivell de teletreball, a diferència amb psicologia i a diferència amb psiquiatria, tot aquest teletreball que hem pogut fer a nivell de consulta telefònica i de videoconsulta ho hem fet, però ho hem fet des del nostre lloc de treball. L'activitat en grup també ha estat ressentida perquè fèiem diferents formats de grups i només s'han pogut mantenir aquells grups que són via online. Hem fet servir també una plataforma, cada lloc feia servir una, però s'han pogut mantenir molt poc. I a més, durant aquest període hi ha hagut mesos, setmanes,
que hi ha hagut algun tancament d'alguna consulta perquè els professionals que estem al CESMIC hem hagut d'anar a cobrir hospitalització, com per exemple el meu cas. Hi ha altres menes de situacions que no estaven contemplades com a tal, però el que sí que coincidim tots és que ens hem hagut de reinventar. La veritat és que ha sigut un canvi bastant ràpid i progressivament, des de l'inici del confinament fins ara, el tema de les presencials és veritat que cada cop són més. Hem de dir que el tema del teletreball ha vingut per quedar-se, perquè dins d'aquesta adaptació, el que també hem valorat com a positiu d'aquesta situació és que, a banda de les dificultats inicials, hem trobat unes eines, com aquestes videoconsultes que podíem fer a nivell de coordinacions amb escoles, instituts, familiars, inclús, veure'ls al lloc natural, que tot això també ha aportat una informació extra que no teníem quan érem a la consulta. Sobretot el tema de coordinacions, serveis socials, EAIA, això, institut, escoles, això ha sigut una millora significativa perquè hem pogut tenir contacte directe amb els tutors, que de forma habitual el contacte sempre es via de l'equip d'assessorament psicopedagògic del Departament d'Educació. Què ens hem trobat amb aquesta telemàtica? Doncs que a nivell de pares, quan són visites que són combinades, perquè acostumem a visitar nens i adolescents per una banda i els pares també, ja sigui en la mateixa visita o sigui combinant aquestes visites en general. La sensació cap als pares és que ha variat poc, ha estat bastant ben acceptada. Amb els petits hem tingut més problema. Hem tingut més problema perquè, clar, mantenir-los davant de la pantalla amb una cosa, amb una situació que tampoc era del tot agradable per a ells, doncs ha sigut una miqueta més complicat. I els adolescents, aquí és on ha hagut un valor afegit que hem perdut qualitativament, perquè aquesta confiança que et pot donar en un moment d'un despatx, aquesta confiança d'aquest secret professional, parlar, encara que sigui a la teva habitació, perquè sempre els hi diem, o sigui, quan et truquem, quan fem una videoconsulta, doncs has de buscar un espai que sigui íntim. O sigui, has d'estar disponible, has d'estar a gust i has d'estar amb aquesta intimitat. I és veritat que a casa, amb el germà que entra a l'habitació, la mare que diu no sé què, el pare que llavors no ho sap i entra en el moment de la visita. O sigui, qualitativament hem perdut, però en el conjunt en general, la sensació és que, tot i aquestes pèrdues, hem pogut fer contenció, sobretot, d'aquests casos. A més, d'aquesta contenció, que ha sigut una contenció elevada, sempre hi havia aquesta porta oberta, que això hem coincidit tots els CESMICs, que en cas d'una situació greu o una situació d'urgència, les portes han estat obertes i s'han fet aquestes visites presencials igualment. I encara ara continuem igual. Ara tornem a estar en aquest punt de mantenir les presencials, que fan les videoconsultes, aquestes consultes telefòniques i aquestes activitats de grup. Llavors, qualitativament d'aquestes visites, els vam fer una recollida entre aquests 20 CESMICs, als quals avui estic jo, que de la població que ja ateníem prèviament, que ja es visitaven al CESMIC, van fer aquesta consulta de quins trastorns no han tingut menys demanda durant aquest període. Doncs, de la població que està desacumulada, el que destaca és el tema d'autisme, psicosi i depressió. Per què? Perquè aquest aïllament, per exemple, dins de l'espectre de l'autisme, aquest tancament, aquestes fòbies escolars, aquesta pèrdua de socialització amb un trastorn on el tema de la socialització ja està alterat, fins i tot el que hem fet és anar un pas enrere, no, 2 passos enrere, perquè aquest tancament ara, la feina que tindrem és a treure'ls de casa, a tornar a fer afrontament, a tornar a anar a les escoles, a tornar a anar als instituts. Tot això és la feina que preveiem, que cada cop en tenim més i que tal com vagin les coses serà un cavall de batalla. A nivell d'ansietat, dels que ja estaven com a diagnòstic d'ansietat, és veritat que s'han mantingut bastant bé. Les fòbies, el fet d'estar tancat a casa, ha donat una certa protecció familiar. I el tema de trastorns de conducta alimentària, doncs, ha sigut un tema que ja sigui perquè han passat més temps a casa amb els pares i han observat més coses que podria ser. L'augment d'aquesta ansietat ha provocat un pic a nivell de trastorn de conducta alimentària perquè hi ha hagut com una epidèmia.
Dins d'aquesta pandèmia, a nivell de salut mental infantojuvenil, s'han detectat molts casos i s'han agreujat molts dels que ja es visitaven. Llavors, tot i que els CAPs, els centres d'atenció primària, eren tancats, també és veritat que hem de dir que les derivacions han baixat moltíssim. És de fa aquest mes passat que estem un altre cop repuntant el número de demandes, perquè si estaven entre que hi havia de tancades que funcionaven els CUAPs, doncs tot això ha fet que les demandes baixessin. Però aquestes demandes de casos nous, les derivacions, els motius més comuns han sigut el tema de l'ansietat, el tema de fòbies a la contaminació, a sortir de casa, a socialitzar, i per aquests indicadors de troballes a casa, d'observació, de poder que aquesta situació d'estrès ha exacerbat tota aquesta clínica més de trastorn de conducta alimentària, doncs ha sigut el pic. El tema de les autolesions, ha hagut alguna més puntual, però tampoc ha sigut... Pensàvem que hi hauria més i no ha sigut el cas. A nivell de trastorn de respecte de l'autisme i TDAHs i de psicòtics, la veritat és que és això, el fet d'estar tancat, suposem que ha camuflat aquesta situació bastant. Quadres adaptatius greus esperables en aquesta situació? De greus no han sigut tants. Sí que és veritat que molts d'ells estan dins del tema de l'ansietat com a tal. I el que també, un altre fenomen que ha anat en augment de forma significativa, ha sigut tot el tema de l'ús de les pantalles. O sigui, tenim aquests adolescents que si ja els tenim enganxats al mòbil, la tablet, la consola i l'ordinador, entre que l'han de fer servir per temes acadèmics i fora del temps acadèmic ha sigut l'espai de socialització amb iguals, se'ns ha disparat bastant. I els tenim bastant encara enganxats amb aquest recurs. Que en un principi, i els pares, les dificultats dels pares per gestionar aquesta situació, perquè clar, no pots sortir, estàs tancat a casa. L'ordinador l'has de tenir perquè has de fer les feines. I a més, l'estona que pots parlar amb els amics és a través de la consola jugant al Fortnite o al joc de moda del moment, doncs ha fet que els tinguem bastant empantallats. I el problema ha sigut intentar posar horaris. O sigui, a nivell de casa, perquè una cosa és ser flexible i entendre que és una altra manera de comunicar-te, però els horaris han sigut bastant anàrquics. I això és el que ha generat bastant conflictes a nivell de problemes paternofilials, de maneig de diferents situacions. Llavors, d'aquesta mateixa població, que ja es visitaven al CESMIC, quins són els símptomes més rellevants en aquest període? Doncs en aquest període, de totes aquestes consultes que hem estat fent, tant presencials com telemàtiques, en algun dels dos dispositius, sigui la videotrucada o trucada, l'ansietat i els fars i restriccions alimentàries ha sigut el que més hem observat via telemàtica. Després, tot això, el tema dels TCAs que han requerit més ingressos a hospitalització 24 hores. L'insomni, la irritabilitat, aquestes alteracions de conducta, l'ús de les pantalles tornava a sortir, i el tema de la depressió, autolesions i aquest insomni, però moltes vegades el tema de l'insomni estava relacionat amb un canvi d'hàbits, amb un canvi d'horaris, amb un retard de fase, que des que es posaven a dormir fins que s'adormien, doncs s'allargava. El tema de l'ús de la pantalla aquí ha empitjorat bastant aquesta qualitat del son i de mantenir uns horaris de descans. I respecte als indicadors de salut del tema del codi del risc suïcidi, que també ho hem contemplat per veure si aquesta situació havia augmentat o no aquest indicador d'aquest programa concret, doncs s'ha mantingut, la majoria, ha augmentat poquet en algunes àrees, ha disminuït en alguna àrea i infermeres del CESMIC que no contemplen, o sigui, que no pivoten aquest programa del codi de risc suïcidi, doncs no han sabut donar una contesta. Però vaja, tot i així, ha sigut una etapa de molts canvis, de fer contenció, sobretot. Els objectius bàsics eren que no anessin a urgències, evitar anar a urgències, que tot el que puguem fer des del CESMIC ho hem intentat i crec que ho hem aconseguit bastant, que hem estat allà, hem estat al nostre lloc, i l'estrès afegit, d'haver de tancar, llavors tot el tema dels injectables, dels depots, que havien de ser presencials sí o sí, i
el tema de la contenció familiar, val a dir que el fet de mantenir aquests grups online, sobretot grups de pares, jo crec que ha ajudat bastant. S'han viscut, o sigui, estan molt ben valorats per la població. I llavors, l'última reflexió, de com a infermeres que treballem als CESBIs i demés, volem ser una miqueta positius i recupero el que us comentava al principi. O sigui, aquestes noves eines, a nivell de xarxa, pensem que és un valor afegit, sabem que s'han de quedar perquè les necessitem, i aquesta millora de valoració a diferents entorns, ja no només en una fase diagnòstica, sinó en una fase de tractament, doncs pensem que és una bona eina. Com ha quedat més alterat tot plegat? Doncs a nivell de controls evolutius, per exemple, en el cas d'un nen amb un trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat, on podies fer una monitorització del fàrmac i demés, aquesta telemàtica ha funcionat bastant bé. Les famílies han fet un esforç perquè fins i tot moltes monitoritzacions les han fet ells a casa. Han fet el pes, han mirat l'alçada, han mirat una pressió. Però, a més d'ajudar en aquesta part, aquest contacte amb els pares, o sigui, pel tema de reforçar pautes, per tot el tema de les mesures ambientals, quan parlem de tractament, dels tractaments que podem fer, tant a nivell de trastorns d'eliminació, tractaments del tema d'entrenament en habilitats socials, ja sigui en format individual o en format de grup, aquí sí que hem perdut. Hem perdut perquè tractament com a tal no estem satisfets. O sigui, pensem que hem ajudat, que hem fet contenció, però que no hem pogut seguir aquesta línia, aquest fil conductor d'aquest procés de salut que té aquesta persona, i tots estem desitjant de poder tornar a fer aquestes presencials amb la intenció de poder recuperar aquest espai. I per no allargar-me massa, m'estimo més si després hi ha alguna pregunta, poder contestar, i seria una miqueta aquest recopilatori que hem fet entre les companyes i els companys dels CESMIs de Catalunya, i gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Diego. Déu-n'hi-do també quantes coses per parlar i per reflexionar, no? Quantes idees. Han sortit bastantes preguntes també en aquest moment. Després les reprendrem en el moment del debat. D'acord, doncs, Diana, és el teu torn, quan vulguis, d'acord? Moltes gràcies. Has d'activar el micro, Diana, que el tens apagat, eh? Ara, perdoneu. Ara, ja el tens, ja el tens. Perdó. Perfecte. Ara anem aquí i hem de compartir pantalla. Som-hi. Ara sí? Sí, genial. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-me a participar en aquest webinar i res, felicitats a la Sandra i al Diego per les seves ponències. Bé, jo vinc a parlar-vos de l'hospitalització domiciliària en el temps del Covid. Com ha impactat el Covid en la relació terapèutica amb els pacients que estan ingressats a casa. D'alguna manera, tots sabem una mica el que és la relació terapèutica, que és l'eina fonamental de la infermera i de molts altres professionals. És especialment rellevant en infermeria i salut mental perquè nosaltres no tenim tècniques, les nostres tècniques habituals no són ni cures, ni posar vies, ni altres coses, sinó la nostra tècnica és la paraula, el silenci, l'acompanyament. Aleshores, és especialment rellevant en el nostre àmbit per millorar qualsevol intervenció. Les habilitats que hem de tenir, tots les coneixem, les hem d'anar recordant, el ser empàtic, totes aquestes coses que sempre es diuen, l'acceptació de l'altre, l'espontaneïtat dels professionals, la naturalitat amb què parlem les coses,
són fonamentals per crear un bon vincle i mantenir-lo al llarg de l'ingrés, al llarg del seguiment als TESMAs, als CAS. I, no obstant, que sabem que és important i genera un esforç. Tot això, moltes vegades tenim dificultats, els professionals, i ens hem d'adaptar a noves situacions. Aleshores, en aquest context del Covid, els professionals, evidentment, ens hem hagut d'adaptar a què fer, com mantenim el vincle que teníem amb els pacients que anem als seus domicilis i que sortim d'alguna manera. L'hospitalització domiciliària el que té de diferent és que el professional surt de la seva zona de confort, surt de la consulta, surt de l'hospital i aleshores es realitza, la nostra feina la realitzem a la zona de confort del pacient, que és el seu domicili. Per tant, és com ens adaptem ara amb tota aquesta situació de que el pacient no pot sortir i de que nosaltres som els que anem, però anem amb unes mesures. Com afecta tot això? Bé, us explico una mica també el model d'hospitalització domiciliària que nosaltres tenim. Jo treballo a Santa Coloma de Gramenet i la unitat d'hospitalització domiciliària està oberta des de fa poc més de 2 anys. Hi ha un fonament legal per l'hospitalització domiciliària, no hi ha data del 1986. Hi ha una evidència científica del seu benefici, en el sentit que es poden evitar ingressos o bé disminuir la durada dels ingressos hospitalaris convencionals. Pacients que han tingut males experiències o que potser no és necessari que estigui ingressat a l'hospital trencant tot el seu entorn. Un ingrés hospitalari moltes vegades ja és en si un event traumàtic. Si a més estàs atribulat per la teva malaltia mental, doncs són diversos factors que s'uneixen i que ho fan més traumàtic. Vull dir que si es pot tractar això des de casa, a la teva zona de confort, envoltat de les persones que t'estimen, que es preocupen per tu, sense un company d'habitació, sense un lavabo que compartir, amb alguna persona que no coneixes, en fi, amb una mica més d'intimitat, doncs tot això està demostrat que és un benefici. El model que tenim, que utilitzem, és el model assertiu comunitari, que són les intervencions psicoterapèutiques, farmacològiques, socials, inclús laborals, familiars, que es fan al domicili, a diferència de l'hospital. Som els professionals els que ens traslladem al domicili per fer la nostra feina, en lloc que sigui el pacient el que ingressa a l'hospital. Concretament, Santa Coloma de Gramenet és una ciutat de gairebé 119.000 habitants. A la nostra unitat d'hospitalització domiciliària només tenim capacitat per 10 llits. Això també ho hem de tenir en compte. Segurament no donem abast a tothom. Els pacients que ingressen, els criteris aquests d'inclusió i d'exclusió, això serà molt criteris d'exclusió, criteris d'inclusió. Són pacients, en general, trastorns mentals greus en vies de descompensació o que ja estan descompensats. En el que el fet d'estar a casa suposa que hi ha un familiar o un cuidador que actua com a coterapeuta. Nosaltres sempre parlem que són els infermers, entre cometes, a casa. I si bé el protagonista és el pacient, el familiar també té un cert protagonisme durant l'ingrés perquè és alguna cosa que deixem ben clara des del primer moment. Els pacients signen com una mena de contracte terapèutic i un consentiment informat conforme accepten que anem a casa i els familiars també. I en aquest contracte i en aquest consentiment se'ls explica, ja està escrit, que d'alguna manera el familiar és aquesta persona que és referent i que és el vincle de comunicació també amb nosaltres. Que les visites es poden fer únicament amb el pacient i després amb el familiar o tots junts. Sempre ho deixem una mica a l'acció del propi pacient. Però sí que és veritat que el familiar té un paper important. Ells signen el consentiment informat. Els nostres pacients normalment venen derivats des del nostre CESMA, des d'urgències del nostre hospital de referència, que és l'Hospital de Can Ruti, o bé de les unitats d'hospitalització tant de Santa Coloma, de Torribera, o bé com de la unitat d'hospitalització de Can Ruti. La majoria, no obstant, ens han derivat des del CESMA, però sí que és veritat que durant
durant els mesos del Covid potser va haver-hi un augment de derivacions des d'urgències. Sí que això sí que ho vam notar. La dinàmica, nosaltres som un psiquiatre i dues infermeres, en realitat una i mitja, perquè una està a la meitat, el seu horari és la meitat de la jornada laboral, són 20 hores i aleshores només està 2 o 3 dies a la setmana. I la nostra dinàmica és de fer 2, 3, 4 visites setmanals en funció de l'estat del pacient i de l'evolució. Aleshores, ara, com aquesta última diapositiva, us he volgut, diguéssim, unir una mica la relació terapèutica en l'estat d'alarma, en el temps del Covid, perquè hem vist diferències de com era abans, de com durant i de com després, de com ens hem hagut d'adaptar tant nosaltres com també els familiars i els pacients a aquestes noves situacions. Nosaltres, en condicions normals i abans de la pandèmia, les visites sempre eren al domicili, generalment. Puntualment alguna era a l'hospital, però en general totes eren al domicili. Ens saludàvem amb els pacients donant-nos la mà, una cosa molt habitual amb els pacients i amb els familiars, una cosa molt natural. Anàvem vestits amb la nostra roba de carrer, normal. I sí que és veritat que hi havia la possibilitat que sempre nosaltres, quan donem el full del consentiment informat i, diguéssim, donem una nota, un full informant del nostre servei, també tenim uns telèfons. Tenim un telèfon de contacte que és un mòbil, que el portem sempre durant el nostre horari laboral, i tenim un telèfon que és un telèfon fixe on hi ha un contestador i on poden deixar missatges i nosaltres el dia següent els escoltem. El contacte era fàcil, però és veritat que no l'utilitzaven gaire. Sempre esperaven a dir-nos qualsevol canvi o qualsevol cosa el dia de la visita. La relació, la veritat és que era molt propera i penso que penseu que els hi diem als pacients, quan fem l'entrevista per conèixer-nos i per valorar el cas, sempre ho diem, mira, nosaltres entrarem a casa teva, seurem al teu menjador, seurem al teu sofà, vull dir que és una invasió, entre cometes, de la seva intimitat, que la veritat ells l'han rebuda molt bé i nosaltres la resposta que tenim és molt gratificant perquè s'han vist molt agraïts i tot i que ells saben que nosaltres som professionals i que els estem ajudant, la percepció que tenim és que ens veuen, perquè a més així ens ho han dit, com a persones que estem ajudant a persones, no tant professionals vestits de blanc i hospital i tot això. Tota aquesta situació bastant còmoda i bastant natural en el nostre dia a dia a l'hospitalització domiciliària, durant el període de confinament i d'estat d'alarma va canviar radicalment. Nosaltres penseu que el dia 16 de març ens van dir que tancaven el servei perquè es va considerar que no era un servei essencial en aquell moment i aleshores, clar, els pacients que teníem ingressats els vam haver de trucar d'aquella manera de dir, mira, per la situació del Covid no podem anar als domicilis, els vam buscar hora al CESMA i tal, i una mica els vam deixar col·locats així, però amb pinces, que ho sentim, però és que no hi ha més. Al cap de 15 dies ja es va veure que el nostre servei tornava a ser necessari. El que passa que, d'alguna manera, no havia de ser anant als domicilis, sinó que va aparèixer tot el món del teletreball, que també parlaven, el Diego també en feia referència. Les visites van deixar de ser presencials i vam passar a fer videotrucades. Videotrucades, trucades telefòniques, com veieu aquí, missatges per WhatsApp, perquè nosaltres el mòbil que tenim és un smartphone, i aleshores ens vam descarregar l'aplicació de WhatsApp i la majoria de visites les fèiem per videotrucada per WhatsApp perquè aleshores no teníem cap aplicació ni de l'hospital ni del CatSalut on es poguessin fer videotrucades. Aleshores ho vam fer així, per comoditat dels pacients i nostra, doncs fèiem les visites per videotrucada per WhatsApp. Nosaltres ho vam comunicar als nostres superiors pel tema de la confidencialitat de les dades i ens van dir que de moment ho podíem fer així. I aleshores això ja va ser tot un canvi, al veure'ns, a més, ells ens veien a nosaltres sempre amb mascareta, vestits de blanc,
Vam introduir també tot el tema dels canvis que havíem d'anar fent de medicació. Nosaltres teníem el costum, i el tenim ara que hem tornat a una certa normalitat, d'escriure els canvis que anem fent de medicació o de noves intervencions, els escrivim en un full i els hi deixem. O potser també tenim alguns documents que hem creat al servei d'hàbits d'higiene de la son o de dieta saludable. Aleshores, tot això són uns fulls que nosaltres tenim impresos i que els hi donem de tant en tant, o com anar per anar bé de ventre, en fi, una sèrie de documents que tenim que anem donant en funció de la situació i del cas de cada pacient. Doncs, clar, tot això en aquell moment no ho podíem donar i llavors vam dir, doncs com ho podem fer? Perquè ho tinguessin sempre present i ho tinguessin a mà, doncs vam decidir fer fotografies d'aquests documents. I aleshores també el mateix amb els canvis de medicació. Posàvem la data, com estava la medicació abans i com quedava a partir de la data següent. I aleshores fèiem una fotografia i els enviàvem via WhatsApp. Tot això sembla que no, però també va fer que la relació fos propera d'una altra manera, però també va fer que la relació fos propera. I ells també van veure que nosaltres érem accessibles d'una altra manera. La veritat és que van fer un bon ús del tema del WhatsApp. Alguna vegada sí que havíem rebut algun àudio una mica fora de lloc, alguna pacient recordo que estava maníaca i ens enviava àudios i missatges d'aquests amb imatges i amb el significat dels nostres noms i aleshores, doncs res, nosaltres per no deixar-la sense contestar, sempre contestàvem, muy bien, tal, nos vemos el próximo día, recuerda que és tal dia, tal hora, no? Però en general van fer molt bon ús, tant els familiars com els pacients. I es van mostrar com molt agraïts i molt, pues tenéis WhatsApp, pues que bien, que fàcil, entonces ho fem, no? I ens vam haver d'adaptar, va funcionar bé. El que passa que va arribar un punt, estàvem finalitzant ja l'estat d'alarma cap al maig, que a més ja ens van dir a partir de l'11 de maig ja haurem de fer visites, intentar o que vinguin aquí algun dia o anar al domicili, i aleshores perquè estàvem veient que el teletreball, les videotrucades, se'ns quedaven una mica curtes, moltes vegades per explorar segons quines coses, per fer exploracions també de possibles efectes secundaris del tractament. A vegades també amb els problemes aquests de connexió que en alguna vegada havíem tingut. Aleshores sí que vam notar que necessitàvem tornar una mica al contacte de tu a tu i de veure'ns en persona. I aleshores vam començar a alternar visites per videotrucada, però potser això, un cop a la setmana sí que fèiem una visita presencial al domicili. Clar, les visites presencials havien canviat completament, perquè ara anàvem vestits de blanc, amb la mascareta. Penseu que hi ha pacients que hem conegut o que ens han conegut amb la mascareta única i exclusivament, i això ja és com una barrera. Nosaltres al domicili també fem analítiques, hi ha medicació injectable, doncs clar, tot això ara és una parafernàlia, ens havíem de vestir amb tot l'EPI, les mampares, els guants, la doble mascareta, deixar-ho tot. I clar, tot això arribes i fas allà com un desplegament que tampoc pots desplegar perquè no podíem tocar res, amb la motxilla assistint l'una a l'altra i, d'alguna manera, sempre ens excusàvem de dir, disculpeu, això són les mesures del Covid, els pacients, la veritat és que han sigut sempre supercol·laboradors, ho han entès, ens han ajudat molt i, ara ens trobem en el punt en què seguim anant vestits de blanc, que nosaltres pensem que és un hàndicap, perquè realment el anar vestits de carrer amb la nostra roba, això ho feia tot molt natural. L'uniforme blanc, la mascareta, tot això ja crea com una mica de barrera. Però estem adaptant-nos també a aquestes noves circumstàncies. L'humor ha sigut molt important també. Els pacients han sabut buscar situacions d'humor, nosaltres també, els familiars. I, ara estem recuperant, estem fent majoritàriament visites presencials al domicili i, de moment, videotrucades no en fem. Hem deixat de banda el tema del WhatsApp per
enviar fotografies amb la medicació i tal, perquè com que anem al domicili ens podem permetre fer els canvis in situ. I sí que ara, en el cas que haguem de fer una videotrucada, sí que ja el CatSalut ja té una aplicació i ja la podem posar en marxa. A la nostra empresa ja ens ho han comunicat, que si les hem de fer en vistes, potser aquesta segona onada que està ja aquí a tocar, que ja la puguem posar en pràctica, perquè sí que és veritat que el tema del WhatsApp o el Zoom, totes aquestes aplicacions que ens han ajudat en aquest moment, el tema de la protecció de dades no està regulat, i necessitàvem una eina que estigués regulada, tot i que el nostre secret professional ja ens senyala, ja ens diu que s'ha d'actuar amb sentit comú. Sí que és veritat que pensem que es necessitava una eina per poder regular, per poder realitzar totes aquestes intervencions d'una manera més regulada. I res, jo he deixat aquesta... No hi ha diapositiva final. La diapositiva final és aquesta, una mica perquè ara, com comentava el David, hi haurà el debat i perquè quedi present, suposo que l'he de treure, però perquè ho tingueu més present. I m'ha agradat molt que la Sandra, aquesta última diapositiva que ha fet servir ella, que si la situació és intransformable, doncs transforma't tu, d'alguna manera, i d'alguna manera l'hospitalització domiciliària d'aquí de Santa Coloma és el que hem fet, intentar adaptar-nos, improvisar i fer el que fos per mantenir un bon vincle amb els nostres pacients i pensem que de moment ho estem aconseguint. Esperem que en aquesta segona onada es pugui mantenir igual. I res, sense més dilacions, moltes gràcies per la vostra escolta. Moltes gràcies. Ara no sé... Moltes gràcies a tu, Diana. Hospitalització a domicili, vaya mundo, ¿no? Interessante. Sí. Sí. Molt apassionant, també. Molt apassionant, totalment. Bé, doncs entraríem ara amb els 4 ponents en el moment del debat. Veig que ara van sortint més preguntes, però jo ja en tinc unes quantes apuntades. Llavors, si us sembla, començaré fent-vos algunes preguntes que han arribat, sobretot més al principi. Per exemple, per la Sandra, la Patrícia ens preguntava si les persones que s'han vinculat amb Metadona, Sandra, ara durant la primera onada de la pandèmia, si continuen vinculades en el cas, si us heu trobat amb això. Sí, pues la verdad es que sí. No sabría decirte si el 100%, pero el 99% continúan vinculadas a Metadona, sí. Vale, ha habido un buen vínculo, ¿no? En este sentido. Sí. Bien, han habido también otras preguntas de adicciones, que las tengo por aquí. Pero me paso un momento a infantil, porque tengo unas cuantas de infantil. ¿Vale? Diego, nos preguntaba Elías, ¿cómo crees tú que ha afectado el confinamiento a las personas con TEA y si se ha dado algún tipo de soporte a la familia desde los CESMIG? Doncs sí. De fet, dins de les intervencions que vam dissenyar, per això el pes ha sigut més de psicologia, que no pas nostra. O sigui, el lideratge ha sigut part de psicologia. Vam fer vam obrir el bloc que tenim de pediatria en el que col·laborem, des de consells, del que poden fer, plans B, fins i tot llavors, no sé si ho sabeu, suposo que sí, que hi va haver un document oficial pel qual nanos amb algun tipus de trastorn del neurodesenvolupament, sigui TEA o sigui TDAH, doncs tot i el confinament podien sortir de casa una estona i poder descarregar una miqueta per mantenir mínimament aquesta rutina. S'ha fet molt treball inicialment, sobretot amb la intenció de fer aquesta contenció, i ha sigut la població poder la que major sensibilitat hi ha hagut. El tema dels TEA. I l'altra pregunta, què era? Bé, era si s'havia donat algun suport a la família, no?, en aquest cas.
Sí, doncs això, o sigui, s'ha fet des de, a nivell de xarxa de la web, del blog de pediatria, aquests consells, com amb els suports visuals i una miqueta estructurar i recordant tota aquesta part més de psicoeducació, per una banda, i el contacte directe personalitzat amb cada família via telemàtica, la majoria, i en casos de que hi ha hagut un patiment, de que hi ha hagut una situació més greu, és on s'han mantingut aquestes presencials. D'acord, gràcies. Tornant amb tu, Sandra, el Clement ens preguntava, tu has parlat d'algunes substàncies i ens preguntava de l'addicció a la cocaïna, si havíeu vist durant el temps de pandèmia i postpandèmia canvis en la incidència, canvis pel que havies comentat tu també, que hi havia més dificultats d'arribar a la substància, etc. Ha habido más solicitudes de primeras visitas por adicción a cocaína, aunque ha habido de todo. Ha habido gente que nos ha comentado que les ha sido difícil encontrar la sustancia, comprarla, porque no había, pero sobre todo los pacientes que utilizan cocaína vía inyectada, que quizás necesitan más cantidad, pero también ha habido pacientes que la han conseguido. Por ejemplo, no quiero hacer aquí publicidad, pero sí que ha habido pacientes que pedían alguna comida a Globo y se lo traían y traían la droga a través de un ciclista, un transportista de Globo, ¿no? Por ejemplo. Y en este caso ha habido un poco de todo. Ha habido gente que le ha sido difícil y quizás la cocaína ha sido lo menos consumido durante la pandemia. Por la dificultad de conseguir la droga. De acuerdo. Diana, hay una pregunta que ha hecho Clement que también he encontrado interesante porque a nosotros también en nuestra unidad de hospitalización a domicilio nos ha pasado, no sé si a vosotros, preguntava si els pacients que anàveu a atendre a casa tenien por a que els infectéssiu, ja que vosaltres veníeu, fèieu visites puntuals, etc. Doncs mira, la veritat és que no. Si l'han tingut, aquesta por, no ens l'han transmès en cap moment. Sí que nosaltres sempre hem sigut molt curosos de dir que es posessin ells la mascareta, que nosaltres aniríem amb mascareta, que intentessin ventilar l'espai on tindríem la visita, però la veritat és que no, en aquest sentit no. En aquest sentit no. No. Al contrari, estaven com agraïts perquè no havien de sortir, no havien d'anar a l'hospital, no anaven a urgències i veien com més risc el fet de sortir de casa per contagiar-se, no tant que anéssim nosaltres. Diego, la Teresa ens preguntava a l'inici de la teva ponència que es sorprenia de la reducció dels grups presencials perquè deia que en altres dispositius també d'infantojuvenil, potser pel perfil de pacient, s'havien, en comptes de reduir els grups presencials, fet d'una altra manera. Jo entenc que potser fer-los amb més distància o un grup partir-lo en dos, etc. En aquest sentit, a nivell grupal, heu notat diferències importants en les intervencions grupals? Mira, bàsicament, tot el tema de nens i grups ha sigut el que ha sortit més perjudicat, perquè, mira, bàsicament els grups de nens que hi ha són nens de l'espectre de l'autisme, o són nens amb un trastorn de neurodesenvolupament on tu imagines nens des de 5-6 anyets, per exemple, els que jo faig de grup de joc, o més grans, habilitats socials, adolescents i demés, que mantinguin una distància es fa com molt difícil. I tot i tenir un espai, encara que sigui gran, o sigui, si tu ja estàs limitant aquesta interacció, o sigui, el sentit d'aquestes habilitats socials mitjançant el joc o mitjançant el xerrar, el posar temes en comú, només s'ha pogut mantenir amb els més grans, 15, 16, 17. Per què? Perquè aquests ja tenen el seu mòbil, que forma part de la seva vida, com de la majoria, i aquests sí que s'han pogut fer via Zoom. Però aquests més petits ha sigut molt difícil, perquè és molt difícil jugar i que no t'acostis, que no em toquis, i llavors per temes de seguretat, prevenció de risc, per això es van anul·lar. Vale, d'acord. Clar, els joves, els adolescents, etc., tenen més facilitat en aquests aplicatius. I és veritat que els nens entenc que havien d'estar, si els feien servir, supervisats per pares i que potser no tots se sentien còmodes o en sabien prou.
Tu creus, Diego, que els joves, ens preguntava l'Anna, són el grup, jo crec que potser sí, no? Que potser ja ens ho has contestat, però que s'ha sentit més còmode amb aquestes intervencions, no? Dels grups amb els que treballeu, no? D'infants, adolescents i pares, potser seria el grup que s'ha sentit més còmode treballant de via telemàtica? Bueno, telemàtica... Sí, perquè penso que, a més, com que estan tan incorporades les xarxes socials i les pantalles, com que formen part, no? És allò que diu, qualsevol dia surto de casa, em deixo el mòbil i que sigui el que Déu vulgui, no? Doncs formen part d'ell, és que fins i tot estan junts en el mateix espai i es comuniquen pel mòbil. Doncs dius, ja ho esteu fent, no? Aquest contacte telemàtic. I són els que més fàcilment han entrat en aquestes dinàmiques. També s'han reduït els grups, perquè busques perfils més homogenis i que a partir d'aquesta intervenció pugui sortir situacions socials de profit, amb interessos comuns i un perfil més o menys similar. Ha sorprès, Diego, el tema dels TCAs, l'augment que tu has comentat. De fet, la Sílvia ens parlava de per què l'augment i el Jordi Torralbas ens preguntava que ja que heu vist augment en aquesta prevalença, si heu vist també augment en la gravetat d'aquests casos. Correcte, totes dues coses. O sigui, hi ha diferents hipòtesis. Ara jo no s'ho puc dir de cert perquè no ho sé. Nosaltres el que pensem és que el fet d'estar confinat va augmentar l'ansietat, per tant, situacions d'un cert control es van descontrolar, hi havia més contacte interfamiliar, que també els pares han pogut observar durant més temps, cada dia, aquestes conductes, i, evidentment, una persona amb trastorn de conducta alimentària, una anorèxia era molt restrictiva, o si era molt purgativa i estava vomitant coses que podia fer més d'amagat en un moment donat, doncs ara era com molt més evident perquè passàvem més temps junts a casa. O sigui, s'han descobert més indicadors per una banda i la situació no ha ajudat. Una pregunta que ens feia la Charo, que jo penso que podeu comentar els tres, era si hi havia hagut diferències a l'hora de treballar els hàbits de rutina en el moment del confinament, amb la família a casa. Si això havia afavorit, si havia sigut més difícil, els diferents hàbits que treballeu en les diferents subespecialitats dintre de la salut mental que esteu. No sé què en penseu. Què en penses, Diana? Sí. Nosaltres sí que ho hem treballat, sobretot perquè quan no hi ha horaris, pensa que també molts dels pacients que nosaltres portàvem tenen les seves pròpies rutines. I ara de sortir, de fer, d'anar a un lloc o de l'altre, les seves rutines, i no es podia fer res. Sobretot el que incidíem és en llevar-se cada matí més o menys a la mateixa hora, encara que no es pogués sortir de casa, dutxar-se, vestir-se, seguir prenent la medicació i fer els àpats a les hores que ho acostumen a fer, intentar mantenir el mateix horari de la son, no allò quedar-se veient pel·lícules o tal, desestructurar una mica el cicle, sinó en aquest sentit en això sí que incidíem. Poca cosa més, en el moment de la pandèmia, de l'estat d'alarma, no podíem fer molta cosa més. Quan es va poder començar a sortir crec que era a fer esport a les 6 del matí fins a les 10, una cosa així, doncs sí que hi havia gent que necessitava caminar o aprofitaven per passejar el gos més estona i aleshores això ja va ajudar una mica, però en l'estricte estat de pandèmia, d'estat d'alarma, ens centràvem simplement en això. Sí. En mantenir aquests mínims. Sandra, en el cas de la població que teníeu vosaltres, la que atendéis vosotros en el CAS, el tema de los hábitos, quizá de rutina más básicos, ¿se han visto alterados por el confinamiento? Totalmente. Ten en cuenta que muchas personas en tratamiento, claro, sobre todo nosotros únicamente nos dedicamos a administrar metadona en los días del confinamiento, sí. Con lo cual la mayoría de pacientes eran personas que vivían en la calle y lo que más nos preocupaba pues era el tema de la protección frente al virus, frente al COVID, de no mezclar sustancias, de evitar síndrome de abstinencia, de evitar sobredosis, y era básicamente lo que nos dedicábamos a trabajar, lo más básico de lo básico, que era el riesgo de sobredosis y un poco pues
buscar un albergue, temas más sociales, ¿no? Claro, cuando se ha juntado el tema del sinhogarismo, ¿no? De vivir en la calle con la pandemia, ¿no? Que se supone que tienes que estar confinado, pues, y además si eres consumidor, ¿no? Si tienes una adicción, pues todo esto, bueno, lo he hablado con algún compañero también de adicciones y explicaban la dificultad, ¿no? La dificultad. Sí, sí, porque un número muy importante de personas viven en la calle, ¿no? Es la realidad que tenemos y, bueno, todo se puso en su contra, ¿no? I, Diego, el treball de rutines, diríeu que vosaltres heu centrat més durant el confinament, d'hàbits, on ha estat, bàsicament? O sigui, precisament, del que comentàvem abans per tot el tema de la població amb TEA, va ser el punt de sortida. O sigui, perquè si entenem que són persones que necessiten d'aquesta rutina, que els aporta una sensació de benestar, poder anticipar, saber què s'esperen d'ells i tenir calendaritzat aquest dia, precisament d'un dia per l'altre, deixes d'anar a l'escola, deixes d'estar amb les persones de referent. O sigui, això era un estressogen, o sigui, era brutal. I precisament el que vam començar va ser per aquí. Totes aquestes indicacions a nivell de la rutina, com deia Diana, de mantenir mínimament un horari, de menjars, de son, d'activitats, els hi van facilitar dins les possibilitats per poder fer jocs a casa, des de recuperar els clàssics de la oca o el parxís o el que podia ser, a jocs més sofisticats, encara que fos fins i tot amb la pròpia pantalla. I amb els més joves, igual, o sigui, ja que estàs amb la pantalla, intenta fer alguna cosa que sigui més productiva, no només interessos concrets. Però sí, la rutina ha sigut bàsica. Una altra pregunta que han fet per tu, Diego, el Jordi Quílez comentava si actualment els adolescents prefereixen, després de l'experiència que han viscut, les intervencions telemàtiques o reclamen o valoren més la presencialitat. Quina és la teva opinió? Jo, la meva opinió és que s'han adaptat bé, però reclamen aquesta presencialitat. Perquè és el que et deia, perquè tot i que sigui telemàtic, clar, factura, aquí ja paguen els pares. Tens dades il·limitades? Segurament no. Que he de tibar de wifi? Si he de tibar de wifi, d'on tibo? De casa. Si jo estic a la meva habitació, de casa, segons quines coses ja no te les explicaré, perquè dubto de si a darrere la porta me'n poden estar escoltant. Que segurament és que no, que els pares són superrespectuosos, però això és el que ha coartat una miqueta. Clar, parlaves d'aquest espai segur, de l'espai de consulta, que és veritat que és com un espai que s'ha perdut durant l'època de confinament. És veritat. Una pregunta tant per la Diana com pel Diego, que ens feia el Raül, era si creieu que l'hospitalització a domicili, que segons fins on jo sé no està del tot desenvolupada, hi ha alguna iniciativa, però no està del tot desenvolupada en infantojuvenil, si creieu que hagués sigut un bon recurs en el moment de pandèmia. Jo primer? Sí, perfecte. Doncs mira, nosaltres el que hem fet és que ha sigut gairebé el contrari. O sigui, per evitar aquests tancaments a casa, el que vam posar a disposició a nivell com a recurs comunitari, més que desplaçar-nos a casa, vam obrir l'hospital de dia, ja era obert, però es van fer diferents franges horàries pel tema d'aforament i respectant aquest aforament per assegurar aquest mínim de distàncies, era activació conductual, era surt de casa. Això obliga a aixecar-te, dutxar-te, esmorzar, ser-te a l'hora allà, tenim aquesta valoració en vivo i amb aquesta intimitat i la llibertat que dona. Que es podia fer a casa? I tant, de fet, ho hem de fer. Diana, no sé si vols afegir alguna cosa. Tenia l'àudio. No, això que diu el Diego em sembla també molt interessant, que hi ha prou aïllats, moltes vegades estan els adolescents, la situació de confinament els ha portat a tancar-se més a casa, doncs el fet d'obligar-los d'alguna manera a sortir em sembla bé, sí, trobo que és una bona opció. No obstant, també segurament en algun cas hagués estat útil que els professionals ens haguessin pogut desplaçar al domicili, seguríssim, segur. Sí, perquè també hem de tenir en compte que el que deia el Diego abans a la seva presentació respecte, ho he apuntat per aquí, que la informació extra que tu tens en una visita presencial no la tens en una visita telemàtica,
és veritat que la informació super extra que tens quan tu vas a un domicili, no veus com és el domicili, la llum, la disposició de... com és tot, la relació que tenen els familiars entre si a casa. Tot això també dona molta informació i també s'hi pot treballar. I més en temps de confinament, que estaven tots a casa, segurament hauria sigut una sortida interessant. Sí, sí. El Jordi Torralbas, a aquest respecte, comentava pel xat que l'hospitalització domiciliària infantojuvenil, en el seu cas, en el seu dispositiu, sí que s'havia utilitzat i que els havia solucionat bastants aspectes. L'Ismael té una pregunta per vosaltres tres, que ens pregunta si heu fet, que jo entenc que sí, perquè és una mica el que heu anat explicant, però si s'ha valorat l'atenció ofresa en aquests diferents dispositius durant el confinament o si heu fet algun tipus de, no sé si d'estudi o de consulta sobre la demanda pre- i postconfinament o com eren les coses abans, com són ara, si s'ha valorat en els vostres dispositius això. Nosaltres, en el cas de la domiciliària, ja abans de la pandèmia sí que fèiem, al final de l'ingrés, passàvem unes escales tant als pacients com als familiars de satisfacció i també una mica l'escala, la ZARIT, de sobrecàrrega del cuidador, per això que us deia del coprotagonisme del familiar i tal. I ho hem continuat fent en la mida del possible durant el confinament i ara estem recollint totes aquestes dades, endreçant-les i veure si hi ha hagut algun canvi. Estamos en ello, nosaltres. Sí, sí. Sí, nosotros también. Supongo que a final de año podremos presentar alguna cosa con más cara y ojos, pero sí que podemos decir que evidentemente las primeras visitas durante el confinamiento bajaron a prácticamente cero, que lo que os había comentado antes, los tratamientos con metadona han aumentado. O sea, algunas cosas sí que podemos dar datos, pero los tendremos a final de año. I en el nostre cas igual, ho tenim al forn, no? O sigui, tot està... A més, clar, la complexitat d'avui és que, o sigui, al parlar de 20 CESMIC diferents, cadascú amb la seva idiosincràsia i la seva manera de funcionar, no ha sigut igual a tot arreu. Però vaja, vull dir, d'aquí sortirà algun pòster, no?, que diem? Quan passen aquestes coses... Aquí sortiran coses. O articles també. Mira, Diana, hi ha un parell de preguntes que relacionarem. Una és de la Raquel Pasqual, que ens pregunta quina diferència hi ha entre l'hospitalització a domicili en salut mental i la visita domiciliària que pot oferir el CESMA. I el Jordi Quílez comentava especialment en temps de confinament, que què han sigut els trets diferencials que heu aportat vosaltres en relació a una visita domiciliària que es pogués fer des del CESMA. En el nostre cas, el nostre CESMA no acostumen a fer domicilis. Infermeria i els psiquiatres no acostumen a fer domicilis. Això d'entrada. Aleshores, penso que el valor afegit de l'hospitalització domiciliària és aquest seguiment més estret. També s'ha de tenir en compte que no tots els pacients són tributaris i es poden beneficiar d'un ingrés a domicili. Hi ha pacients que sí o sí han d'estar a l'hospital perquè el seu moment de descompensació requereix de mesures de més contenció que no pas en un domicili, però sí, penso que la diferència és aquesta, el poder anar-hi més sovint. Sí, jo diria que això, l'assiduïtat. Penseu que nosaltres hem estat fent 2 o 3 visites per setmana. Durant el confinament presencial era dia sí, dia no, disculpeu, telemàtiques, dia sí, dia no, potser, i després una presencial i alternàvem. Però sí, penso que aquest seguiment una mica més continuat. Gràcies. Per la Sandra i el Diego, ens pregunta la Anna Bastidas si heu tingut que fer més intervencions en crisis via telefònica perquè els pacients tinguessin por a anar a urgències de l'hospital. No sé si us ha passat. Bueno, yo más que vía telefónica te diría vía presencial, ¿Sí? Porque, bueno, en el caso de nuestros pacientes que son algo, no sé, indisciplinados algunos,
se presentaban allí y les daba igual el confinamiento que la prohibición de salir de casa. Presencialmente, muchos pacientes saltaban el confinamiento para venir al CAS a consultarnos su urgencia y telefónicamente también, por supuesto. ¿Y venían al CAS igual que hubiesen venido antes o venían al CAS también porque no querían ir al hospital? O sea, ¿es una urgencia que hubiese ido al hospital? No. Bueno, sí, no. Yo creo que quizás algunos sí, pero el tema del COVID les retenía. Sí, quizás sí. I a nivell nostre, doncs això, no? O sigui, tots tenim el llistat de les estrelles, no? D'aquests pacients que dius, aquests són Diana i coneixes la història, coneixes la seva vulnerabilitat i és veritat que, o sigui, des de la primera setmana cada professional tenia el seu llistat de que aquests s'han de veure sí o sí. Clar, això és una cosa que ha passat molt a comunitària, no? Que sobretot, jo tinc referències de molts cas, no tant de CESMIG o de CESMA, però que hi havia pacients que sí o sí es mantenien presencials, perquè sabien que era l'única manera de fer contenció i d'acompanyar la persona durant el moment de confinament, que ha sigut molt dur i que està sent molt complicat. Ja et dic, això va ser a la primera setmana, o sigui, tothom va presentar i aquests havien de venir sí o sí. I el que no era la trucada i el que no era la videotrucada, però vaja. Déu-n'hi-do, no? Sí. Diana, algunes preguntes per tu. Mira, la Raquel Pascual, que és resident d'infermeria de primer any de salut mental, comenta que és la primera vegada que sent a parlar de l'hospitalització a domicili en salut mental i li agradaria saber molt breument els criteris que estan per portar-la a terme. Ella pregunta si és quan el pacient es troba més estable. I també una altra pregunta que hi ha per tu, de fet hi ha dues, però és si totes les visites que feu encara són amb EPIs, amb equips de protecció, i si feu o podríeu fer eventualment PCR als usuaris. Micro. La resposta a la Raquel Pascual, a veure, els criteris que nosaltres tenim és un pacient descompensat o en vies de descompensar-se, que podria ingressar a la unitat d'aguts, però que, no hi ha un risc autolític, per tant, que requereixi que estigui en una unitat d'aguts vigilat les 24 hores, i no hi ha alteracions de conducta que requereixin mesures més de contenció física i que també aquestes cures es donen a les unitats d'aguts. Per tant, nosaltres tenim pacients ingressats, pacients greus, no sé, per posar-los trastorns depressius majors que estan fent TEC, trastorns bipolars descompensats, psicòtics descompensats, però que l'entorn de casa els afavoreix i és menys traumàtic que estar a l'hospital. Sobretot això, són majors d'edat, en el nostre cas, pacients que, diguem, com a criteris d'exclusió hi haurien els deterioraments cognitius o pacients que el seu principal problema... Tenim pacients amb consum de tòxics, alguns puntuals, on el principal problema no és el consum de tòxics. I en aquest sentit, pacients... Ja ho diré, disculpeu. Sí, ho he dit, majors d'edats i que no em surt ara el que volia dir. Si em ve, ja li contesto a la Raquel. Disculpa. I les altres preguntes eren si anem amb EPIs, no? Si aneu amb EPIs i si podeu fer eventualment PCRs. Nosaltres PCRs als domicilis no n'hem fet. No se'ns ha donat mai la indicació i no ha sortit aquesta opció. La veritat és que no. I anem amb EPIs? No. Anem vestits de blanc, no toquem res, no saludem els pacients amb la mà, com a molt amb el colze, i portem uns empapadors per poder seure als sofàs i a les cadires amb aquestes barreres, de no tocar res directament amb la nostra roba, amb el nostre uniforme, res del domicili. Quan prenem constants tenim uns manguitos que són de plàstic desechables
que se'ls hi posa, es pren l'atenció i després el pacient ho llença i quan hem hagut de fer alguna analítica o algun tractament intramuscular, sí que aleshores sí que ens posem bata, mampara, gorro, doble guant i ho deixem tot en allà i el pacient, o sigui, es queda a la brossa de casa del pacient. Sí, entre el gel, ens posem gel constantment. Inclús ens hem trobat amb pacients, amb famílies que tenen a l'entrada, ens han col·locat un potet de gel i uns empapadors també amb lleixiu i alguns són molt apanyats i ens posen el lleixiu a les soles de les sabates i tot, sí. Una pregunta pels tres que comenta el Jordi Quílez. Els tres treballeu amb casos d'elevada complexitat que moltes vegades han necessitat visites o domiciliàries o directament als vostres dispositius i que probablement també han necessitat molta coordinació amb altres xarxes, com la xarxa educativa, xarxa laboral, social, judicial. Com ha estat aquesta coordinació en els moments de la pandèmia? Perquè hi havia molts d'aquests professionals que també teletreballaven, no? Llavors, ha estat fàcil? Ha estat difícil? No sé si quieres empezar tú, Sandra. Ha sido complicado, pero se ha hecho. Sobre todo nosotros con quien más hemos tenido que coordinarnos ha sido con servicios sociales por tema de albergues o de pensiones, de tramitar ayudas, tener en cuenta también que había mucha gente que estaba yendo a comedores sociales. Todo esto se anuló. Entonces sí que intentábamos tener un contacto muy estrecho con las trabajadoras sociales y bueno, de alguna u otra manera, vía telefónica, vía videollamada, intentábamos estar en coordinación porque había casos graves y urgentes que no podían estar en la calle y bueno, ha costado, pero se ha hecho. En el nostre cas, mentre que no hi havia escolarització, tot això va quedar parat. Però sí que és veritat que a nivell d'EAIA, de GAIA, a nivell de serveis socials, i quan ara cal tornar a l'escola, la veritat és que ha sigut fàcil i, a més, jo penso que hi hem guanyat. O sigui, un aspecte positiu ha sigut aquest, que via telemàtica es pot connectar des de qualsevol lloc. Per tant, hem millorat aquesta qualitat, aquesta coordinació. Encara hi ha més coordinació ara, no? Sí. Y Diana, los casos que habéis llevado en hospitalización a domicilio? Nosaltres no hem tingut problemes, la veritat, en coordinar-nos amb el nostre CESMA. Sí que després de les altes de domiciliària, ells tenen el costum de fer una visita presencial, la primera presencial, i les altres les feien telefòniques. Sí, la veritat és que ha sigut senzill. En aquest sentit, nosaltres no hem tingut problemes. Inclús durant un temps vam agafar pacients també de la zona de Badalona i ens vam haver de coordinar amb els CESMAs de Badalona i també va ser fàcil, en aquest sentit, la coordinació. Tenint en compte que cada CESMA treballa de manera diferent, però va ser fàcil, sí. Una altra pregunta per tu, Diana. Heu atès casos a nivell domiciliari positius per Covid-19? No que nosaltres sapiguem. Nosaltres hem anat als domicilis sense saber si els pacients podien ser asimptomàtics i si podien haver passat la Covid o no. És a dir, als nostres pacients, per exemple, no se'ls fa PCR abans d'ingressar a domiciliari. Així com abans d'ingressar a l'hospital sí que se'ls fa una PCR a urgències i amb el resultat negatiu ja tenen l'autorització per ingressar a l'hospital, en les de domiciliària no. Nosaltres anem amb doble mascareta, amb la FFP2 i la quirúrgica, i sí que sempre demanem que els pacients i els familiars estiguin amb mascareta i tot ventilat. Això sí, fem les visites d'ara que ve el fred, doncs ho passarem pitjor, però amb tot obert. Sí. Que sapiguem, no hem tingut cap cas que fos positiu. El Jordi Torralbas, Diana, comenta que a ell li ha cridat l'atenció que la vostra unitat havies comentat com que va ser retirada al principi de l'estat d'alarma, però que en altres institucions o altres HDOMs que hi ha va ser com clau per donar resposta al moment d'alarma i no intentar ingressar més en hospitalització convencional. I una mica com és que havia estat això? Doncs mira, a nosaltres també ens va sorprendre, però va ser tot d'un mateix matí, el dilluns 16 de març, me'n recordo, que vam anar a visitar els pacients que teníem i quan vam tornar ens van dir demà no veniu.
s'ha iniciat el pla de contingència i aleshores a la nostra institució hi havia tota una sèrie de manera organitzativa, unes persones de personal que es quedaven de retent i unes altres que es quedaven assistint a les unitats. I l'hospitalització domiciliària, com algun altre servei, va ser d'aquests que es va tancar inicialment en previsió d'això, que el personal poguéssim assistir a les unitats d'hospitalització quan fes falta. I això va durar 15 dies. El dia 1 d'abril vam tornar a obrir. Sí, amb la modalitat de videotrucades, però vam tornar a obrir. Una mica també per descongestionar el servei d'urgències i les unitats, perquè d'alguna manera l'ingrés a unitat fos el més curt possible i el pacient assumís els mínims riscos possibles de contagiar-se a l'hospital i tornés a casa. Sí. Una pregunta que ha arribat per tots tres, que és, donat l'experiència que teniu ja amb el primer confinament i amb la possibilitat d'una segona onada, en les vostres àrees de treball, d'expertesa, on creieu que s'hi ha de posar més, diguem, més esforç, no? Què és el que cal que ara treballem més encara, no? O en aquest camí? Jo, des de la domiciliària, el punt principal és en què mantinguem el nostre servei obert per poder donar cabuda a tot el que en la primera onada no es va poder, com altres unitats d'altres institucions. I d'altres, sobretot, treballar amb els pacients i amb els familiars maneres d'afrontar un nou confinament. Que això ja ho estem fent, perquè les converses amb els pacients i en les visites ja parlem que la situació s'està complicant i que és possible... És una cosa que va sonant ja, no? Exactament, els pacients estan al dia de la situació i aleshores ja estem posant una mica sobre la taula i què farem si ens tornen a tancar, com gestionarem tot això de no poder sortir de casa i tal, de buscar alternatives. Sí. Això sí que ho estem posant sobre la taula. Sí. Sandra, ¿cómo lo ves tú? Sí, yo estoy con Diana, ¿no? Yo creo que lo que se está trabajando ahora es que ojalá no tengamos que volver a cerrar, porque para nosotros supuso un antes y un después. Cerramos también de la noche a la mañana un CAS con unos 450 pacientes en activo, ¿no? Muchos de los cuales ni se enteraron de que habíamos cerrado. Entonces, bueno, fue todo como a correcuita, ¿no? Y se hizo como se pudo. Ahora, si se tuviera que volver a cerrar, bueno, los pacientes ya están más por la labor de lo que podría llegar a ser. Y bueno, esperemos que también el personal no estemos dispersados, porque esto también fue algo que dificultó mucho el trabajo cuando nos trasladamos de CAS, que todos estuvimos por ahí repartidos y bueno, creo que esta vez se tendrá en cuenta, ¿no? Que es básico pues, que estemos en el mismo equipo o el máximo de referentes, que el CAS no cierre y si cierra, pues que cómo cerrará. Todo esto se está trabajando ya, por si acaso. Estáis preparando. Sí. I Diego, tu què en penses? Doncs nosaltres el que intentem fer és, de la sorpresa inicial hem après d'aquesta primera onada, s'han pogut adaptar moltes coses gràcies no només al personal assistencial, sinó també manteniment, informàtica, o sigui que han fet una feinada brutal i han facilitat tenir una millor estructura i l'objectiu és no tancar res, mantenir-ho tot, però no hem d'ubicar les persones que atenem en funció de la disponibilitat del recurs, ni el teletreball nostre. És mantenim el màxim d'oferta possible i pensem, aquesta persona on la posem, on pugui tenir major benefici. No cal inventar res, però dels recursos que tenim, que són limitats, sí, d'acord, però hem de pensar que aquesta persona amb aquesta situació, d'aquest ventall de possibilitats que tenim, quina la pot ajudar més? I hem d'anar cap aquí. Aquesta atenció centrada en la persona que sigui tal qual, perquè ja ho fem.
La sorpresa inicial, clar, vam haver de limitar espais perquè no estaven acondicionats, tenien una ventilació que era conjunta amb un altre espai, ara això ja s'ha arreglat, ara ja tenim ventilacions úniques a diferents espais, segurament el tema de grups igual es podrien tornar a retomar perquè ja poden tenir una distància, en aquell moment no, perquè comparteix aquell aire, les persones que són de diferents bombolles, no assumir tants riscos, perquè també has de pensar en protegir la persona que ha de venir. I això, bàsicament, seria adaptar el recurs per tenir un ventall com més ampli millor, i estem en ello. Sí, molt interessant, no? I de cara no només al CESMIC, sinó a totes les unitats, no? Aquesta forma de pensar. Bé, per ser puntuals, concluiríem aquí la part de debat, d'acord? I primer de tot, moltes gràcies per tots els assistents, totes les preguntes, ens motiven a seguir endavant. Gràcies també als ponents per les vostres aportacions, han sigut molt interessants i han donat fruit a diverses reflexions. Seguim amb moltes ganes de seguir compartint i de seguir aprenent els uns dels altres. Comentar-vos que la vocalia de salut mental és una vocalia oberta a totes les infermeres que estiguin interessades o que treballin en la salut mental a nivell de projectes de recerca, iniciatives, assessoraments. Bé, som els membres de la vocalia uns fixos, però també tenim espai per persones que vulguin compartir amb la vocalia un temps determinat. És quelcom que us volia comentar abans d'acabar i en principi ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a totes i a tots, d'acord? Molt bé, doncs. Seguim, que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies.